Hola, benvinguts als serveis tècnics de recerca de la Universitat de Girona. Avui hem vingut a veure com funciona l'aparell d'infraroig. L'espectroscòpia IR es basa en el fet que moltes molècules absorbeixen energia a la zona infraroja de l'espectre electromagnètic. Aquesta energia es transforma en vibració molecular i depèn dels enllaços presents a la molècula. L'espectroscopi IR és un equip que ens permet mesurar la interacció entre l'energia i les molècules. Aquesta energia típicament va des del rang dels 4.000 centímetres de l'element fins als 600. El resultat final és un espectre, en el qual veiem els senyals típics dels grups funcionals, que ens permeten identificar les molècules i classificar-les en orgàniques o inorgàniques. La tècnica s'anomena infraroig per transformada de Fourier perquè estudiem un rang espectral molt ampli. Imagineu que seria molt i molt lent anar estudiant la resposta de la molècula freqüència a freqüència. Aquest mètode el que permet és excitar tot el rang espectral d'una sola vegada i accelerar la resposta de la mostra. Es necessita una font de llum contínua que emeti en tota la zona de l'espectre infraroig. Aquesta llum es fa passar a través de l'interferòmetre i després es dirigeix cap a la mostra. Això produeix un interferograma, un senyal en brut que no s'entén gens. Perquè s'entengui, fa falta un tractament matemàtic que és la transformada de Fourier. Aquest tractament, que fa el mateix aparell, permet obtenir la representació gràfica que tots coneixem de transmitància respecte a nombre d'ona. I com es mesuren les mostres? Bé, fins no fa gaire depenia de l'estat en què es trobava la mostra. Els sòlids es polsinaven, es barrejaven amb un morter amb bromur potàssic. El bromur potàssic és transparent en l'infraroig. En canvi, si la mostra era un líquid o era soluble, aquesta es dissolia amb tetraclorur de carboni, que també és transparent a l'infraroig. Amb els instruments actuals, aquest tractament no és necessari. L'aparell consisteix en un portaobjectes que té un cristall amb un índex de refracció molt alt, un diamant. El feix de llum travessa la mostra i torna a entrar una altra vegada. Abans de posar la mostra, hem de netejar bé l'equip. Un cop net, podem fer, en primer lloc, l'espectre de l'aire per fer el background i poder-lo restar de la mostra. Un cop tenim la mostra polvoritzada, hem de netejar l'equip. Es fa senzillament un mocador de paper xop amb etanol i després podrem procedir a fer l'espectre de l'aire per poder-lo restar del de la mostra. El cristall de diamant ens permet utilitzar una quantitat de mostra molt i molt petita. Un cop fet el background, ja podem procedir a posar la mostra damunt del cristall. Ara ja estem mesurant l'espectre d'infraroig d'aquesta mostra. Com podeu veure, obtenir l'espectre és pràcticament instantani. Ara que ja sabem com funciona l'aparell d'infraroig, en el proper vídeo veurem com s'interpreta el resultat.